Quan algú s'inicia en una disciplina, una activitat o una afició, el més normal és que cometi allò que es coneix com a errors de principiant. Tots ens hi hem trobat, i jo el primer. Per això vaig pensar que seria una bona idea fer un vídeo amb un recull dels errors més freqüents en genealogia per tal que en siguem conscients i poder-los evitar. De fet, he de reconèixer que la idea no és meva. La vaig treure del canal Family History Fanatics, on l'Andy i la Devon Lee expliquen coses relacionades amb genealogia. Doncs bé, un dels vídeos d'aquest canal és precisament el fill d'aquesta parella explicant el que ell creu que són els 7 errors més freqüents en genealogia. Però en aquest canal, Embrancats, jo parlo des de la meva experiència. Per tant, he fet un recull de les idees que apareixen tant en aquest vídeo com en d'altres vídeos, o fins i tot amb idees de collita pròpia, i els he sintetitzat en el que jo crec que són els errors més freqüents. El primer conjunt d'errors consisteix en obviar tots aquells recursos que tenim més a l'abast. De fet, ja en vaig parlar en un dels primers vídeos del canal, on cito els que crec que són els primers passos que s'han de seguir per iniciar una genealogia. Així que tampoc m'hi estendré gaire. Tenim familiars, sobretot d'edat avançada, que ens poden donar pistes o informació que permetin encarrilar la nostra investigació, però també enriquir-la amb detalls que no apareixen als documents. Alhora, aquests familiars, o fins i tot nosaltres mateixos, podem conservar documentació que ens pot estalviar un munt d'hores d'investigació en arxius o per internet, o que directament sigui l'única informació documentada d'un avantpassat. En aquest conjunt, una altra informació que se sol obviar són les recerques pròpies, és a dir, documents i anotacions que vam fer fa un temps, vam descartar o vam deixar per més endavant, i al moment de reprendre una investigació, doncs, no els tenim en compte. A vegades n'hi ha prou amb repassar allò que vam anotar fa un any o fa 2 anys per resoldre una qüestió que ens té encallats. Del segon grup d'errors, en podríem dir prendre's els documents al peu de la lletra. A veure, que no se'm malinterpreti, una investigació genealògica no deixa de ser una recerca històrica. Majoritàriament som aficionats, però això no vol dir que haguem de deixar el rigor de banda. Així que perquè una investigació sigui correcta, vàlida, rigorosa, s'ha de sustentar sobre una base documental sòlida. Ara bé, també hem de tenir en compte que la major part dels documents amb els que treballarem es van fer amb altres propòsits que no són genealogia, així que els hem de llegir en el seu context i considerar la possibilitat que continguin informació errònia, ja sigui de forma fortuïta o intencionada. Dins d'aquest grup, un error que diria que és comú en la major part de contextos i cultures és creure que la forma dels cognoms no varien, és a dir, que sempre s'escriuen de la mateixa forma. Els cognoms poden variar al llarg de les generacions, però fins i tot m'he trobat casos en els que una mateixa persona apareix citada de maneres diferents segons el document que consultis. D'això també en vaig parlar en un altre vídeo, el del sistema de numeració de sous estradonits, que us deixo l'enllaç a la descripció. Un altre error típic dins d'aquest conjunt és pensar que les dates i les edats són exactes. M'explico. Quan vaig començar, em trobava amb el certificat de defunció d'un avantpassat que havia mort, no ho sé, el 10 de novembre de 1880, als 79 anys. I llavors feia els meus càlculs. Si va morir el 10 de novembre de 1880 amb 79 anys, doncs va néixer entre l'11 de novembre de l'any 1800 fins al 10 de novembre del 1801. No us compliqueu la vida, això generalment no funciona. Potser sí que amb edats més petites, per exemple, un infant mort amb 4 anys i mig, pots fer aquest tipus de càlculs, perquè si qui va notificar la defunció d'aquesta persona va ser un veí o un amic de la família, potser no sabia la data exacta i se la va inventar o va dir el que li va semblar. I si era un familiar, potser estava afectat per una mort recent i amb els nervis doncs es va equivocar. O potser el funcionari va entendre 79 en comptes de 69. Tant és. Va morir el 1880 amb 79 anys? Doncs va néixer aproximadament el 1801. I a partir d'aquí, a l'hora de buscar, doncs doneu-vos un marge raonable de dates. Deslligar un document del context en el que va ser escrit, desvincular-lo dels costums de l'època és un altre dels errors freqüents. I si abans parlàvem que la forma dels cognoms pot variar al llarg del temps, també hem de tenir en compte que el sistema de doble cognom, tal com el coneixem avui dia, és relativament recent. El Registre Civil de 1870 va establir per tot el territori espanyol el sistema en el que un individu tindria per defecte 2 cognoms, primer el del pare i segon el de la mare. Abans d'aquesta data, és habitual veure que en el moment de casar-se la dona adopta el cognom del marit o bé l'incorpora en el seu.
I per tant, quan la Teresa Cruells es casa amb el Martí Garriga, se la comença a anomenar com a Teresa Garriga i Cruells. Però és que tampoc és estrany veure el cas contrari. Quan la dona és la pubilla, especialment en un mas, acaba sent el marit qui adopta el cognom de la dona. Per exemple, tinc el meu propi arbre genealògic, 3 generacions consecutives on la dona és la pubilla del mas. I tenim un desgavell enorme de cognoms entre el del marit, el de la dona i el nom o el malnom del mas. Si n'acabo traient l'aigua clara, potser en faig un vídeo i tot. Un altre exemple sobre aquest tema i que m'agradaria citar és el cas del coronel Armengol Amill, heroi català de la Guerra de Successió, a qui la bibliografia acostuma a citar com a Armengol Amill i Moliner. Sense anar més lluny, l'Enciclopèdia Catalana. Després d'estudiar la seva família i descendència, el 2014 es va publicar un article que qüestionava que aquest fos el seu segon cognom i apuntava que el més probable és que es tracti del seu ofici, ja que el seu sogre era el moliner d'Agullana, on s'havia casat. Un cop més, entendre el costum, el context i la manera com es redacten els documents en un moment i en un lloc concret és clau per esquivar aquest tipus de confusions. A la descripció us deixo l'enllaç també d'aquest article. Un tercer grup d'errors seria en conseqüència de voler anar massa ràpid. La genealogia és una disciplina que requereix temps i paciència, i voler anar massa ràpid ens pot fer caure en un seguit d'errors amb conseqüències catastròfiques. Un d'aquests errors és saltar-se passos. Posem per cas que sabem que l'avi d'un avantpassat era d'un poble petit, un poble de 200-300 habitants, i per tant el nostre primer impuls és anar a buscar l'avi d'aquest avantpassat directament al cens electoral. Pensem que, com que és un poble petit, 200-300 habitants, serà una tasca senzilla. Però de fet, qui ens assegura que el nostre avantpassat és aquell que surt en el cens electoral? Si és un poble petit, és normal que certs cognoms es repeteixin diverses vegades i no seria estrany trobar 2 o 3 persones amb el mateix nom i el mateix cognom d'edats similars. I fins i tot podria passar que cap d'ells sigui el que ens interessa. El més convenient en aquest cas és anar pas a pas, investigar primer el pare i després l'avi, anar del que coneixem al que desconeixem. Voler anar massa ràpid també pot voler dir confiar cegament en les investigacions d'altra gent i incorporar al nostre propi arbre genealògic allò que un altre genealogista ha investigat. Per exemple, a partir d'una coincidència a MyHeritage o a Geneanet, o bé el que trobem en una publicació escrita, ja sigui un llibre o un article. Certament, col·laborar i compartir informació és molt recomanable i, de fet, moltes vegades és l'única manera de poder avançar. Una de les coses que més m'ha aportat la genealogia és precisament això, el contacte amb d'altres investigadors, poder-los ajudar, demanar-los ajuda, intercanviar informació, etc. Informació que, com deia, ens pot donar les claus per avançar en la nostra recerca. Però també hem de tenir en compte que aquest investigador, igual que nosaltres, es pot haver equivocat en algun punt i que el seu arbre, o almenys la part que ens interessa, estigui completament equivocada. Com diu l'Amy Johnson Crow, agafar l'arbre d'algú altre i enganxar-lo en el teu és una manera segura de fer-se un complet embolic. De fet, a mi em va passar, i per sort ho vaig poder detectar, perquè la conseqüència de cometre algun d'aquests errors és extreure conclusions errònies. I un avantpassat equivocat, un de sol en una generació, implica que totes les branques que se'n deriven, tant ascendents com descendents, estiguin malament del tot. Per tant, haureu afegit entre els vostres avantpassats un seguit de gent que no tenen res a veure amb vosaltres. I a part del temps que haureu perdut investigant i després desfent l'embolic, el gran problema és que aquest error creixerà i creixerà i creixerà de forma exponencial. Però tot té solució, si s'evita el darrer error. L'últim error és no citar la font d'on hem extret la informació, i no només per una qüestió d'honestedat intel·lectual, que també, sinó també per una qüestió pràctica. Estem incorporant nova informació al nostre arbre i de cop veiem que hi ha alguna cosa que no quadra. D'on vaig treure aquesta data de naixement d'aquest avantpassat si el registre parroquial està destruït? Aquest tercer fill, que no té ni data de naixement, ni de defunció, ni tampoc està casat, d'on surt la informació aquesta? Per tant, és important indicar d'on hem tret cada peça d'informació. Per això que deia, i poder evitar errors i poder contrastar documents, però també si volem compartir informació, que un altre investigador pugui seguir els mateixos passos i corroborar que les fonts s'han interpretat de forma correcta. Doncs fins aquí els errors que he considerat.
Alguns són errors de principiant i amb el temps es van corregint, però n'hi ha d'altres que són recurrents. Segurament n'hi hagi molts d'altres que no he tingut en compte, així que podeu deixar la vostra opinió a la zona de comentaris. I si us ha agradat el vídeo podeu fer clic al botó m'agrada i donar suport al canal subscrivint-vos-hi si encara no ho heu fet. Fins aviat!